Doncs ens trobem amb en Rafa Liñán. Bona nit, Rafa. Bona nit. Ets el fundador de Becico. Felicitats per aquesta idea. Gràcies. És possible tirar un negoci avui en dia sense fer publicitat per internet, online? Jo crec que és molt difícil i internet és un canal que està present en molts de nosaltres. Tenim internet al mòbil, a l'ordinador a casa, a la feina. Llavors, que una empresa no es plantegi utilitzar aquest canal per fer arribar el seu missatge als clients, crec que està perdent oportunitats. Aleshores, segurament és possible, però els negocis no han de perdre l'oportunitat de fer-ho i guanyar més clientela gràcies a internet. I us heu especialitzat en el món de la restauració, per què? Sí, nosaltres ens hem especialitzat en restaurants perquè va arribar un moment que vam considerar molt important poder-nos posar en el lloc de la persona que dirigeix un restaurant per oferir-li un producte com el nostre. No? Nosaltres ajudem a fer una cosa que per nosaltres resulta molt fàcil, que és com fer arribar aquestes ofertes i promocions a través d'internet als seus clients, però per a una persona que dirigeix un restaurant de tota la vida, això és una cosa desconeguda, és una cosa que els resulta més que difícil, és això, desconeguda. No? I al final, saben com manegar-ho, no? No saben com manegar-ho i quan desconeixes alguna cosa, normalment tendeixes a no voler-ho fer. No? Aleshores, nosaltres, al posar-nos en el joc del restaurant, de la persona que dirigeix el restaurant, ens va facilitar saber molt bé com explicar-li, com fer-ho fàcil i realment què és el que necessiten. No? Clar, però en el món de la restauració, la clientela, doncs sí que és gent jove, però hi ha molta clientela ja d'una edat més gran, no? D'edat mitjana i això. És fàcil arribar a aquesta gent de més edat? Amb la tecnologia, les aplicacions... Sí, jo crec que tots estem veient com internet està cada vegada més present en gent més gran. No? Jo, per exemple, el meu pare, que és una persona ja d'uns quasi 50 anys, utilitza WhatsApp. Cada dos per tres m'envia un WhatsApp preguntant-me on estàs, què fas, com et va... Si vens a sopar, si no... Clar, això jo fa un any no m'ho esperava. De fet, quan estava a WhatsApp deia no, papa, això és molt difícil per tu. I ara jo, pues, ara sí que ho utilitza i ho utilitza més que jo. No? Llavors, crec que internet ja no només és per la gent jove, sinó quasi per tothom. Hem trencat barreres en aquest sentit. Hem trencat barreres, moltes barreres. Rafa, ets un noi jove, has tingut aquesta idea. Ens pots dir algun consell o algun ingredient que diguis, mira, doncs, si ets així aconseguiràs anar per aquí en el món de la innovació, de l'emprenedoria? Un factor F, que en diem aquí. Un factor F? Sí, el teu, vaja. Bueno, el meu, el nostre, realment a Becico sí que som una empresa jove, som una empresa amb energia i som una empresa que hem volgut innovar. No? I a gent jove que vulgui emprendre, jo li diria que mantingués sobretot aquesta energia per poder tirar endavant. Per tant, energia. Energia, molta energia. Molt molta bé. Energia. I molta energia i ganes de sortir a explicar el que fas i de reflexionar. També és molt important reflexionar sobre tot el que estàs fent, sobre el que fas per poder-ho millorar constantment. És un procés continu que has d'estar a sobre de la teva idea o el teu projecte i anar canviant i millorant. Molt bé, doncs amb energia t'agraïm avui, Rafa Liñán, que hagis estat aquí amb nosaltres. Esperem que puguis venir un altre dia i ens expliquis també doncs, una altra aplicació. Moltes gràcies. Fins a vosaltres. Aviat. Merci. Adéu.